Gràcies, Sandra. Moltes gràcies per la presentació, Mònica, i sobretot agrair l'Escola SER i el Col·legi d'Arquitectes per aprofitar aquests moments per compartir diferents experiències i diferents sortides, perquè realment de feina en tenim molta i només a vegades fa falta un petit clic que ens permeti acabar d'orientar-nos. Em fa molta il·lusió també anar justament darrere del Carles, perquè són un grup d'estudiants que ja destacaven a la universitat i que em fa molta il·lusió i que ja en saben més que nosaltres. Bàsicament jo us faré una pinzellada de diferents aspectes. Jo dono classes a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, a l'ETSAP i a la UIC, i bàsicament jo el que intento és que en el món de la cooperació, quan un vol començar a treballar, doncs moltes vegades et demanen experiència. Sempre, qualsevol ONG que vulgueu anar et demanen experiència. Llavors, jo el que faig a través d'aquesta associació que es diu Universitats Sense Fronteres és organitzar projectes de cooperació en els quals els estudiants de grau, abans d'acabar la carrera, puguin tenir aquesta experiència i quan surtin de la carrera es puguin ja començar a treballar de forma professional. D'una manera que són projectes formatius que es fan durant els estius, però que ens permeten tenir molta experiència. Penseu que a tot el món, les ciutats, no hi ha planos. Això també per descomptar. No hi ha arquitectes, evidentment. Penseu que escoles d'arquitectura, a Europa n'hi ha moltes, a Àsia i Llatinoamèrica bastant. El que no hi havia tant eren escoles de doctorat, ara sí que ja n'hi ha a Llatinoamèrica, però és que a Àfrica no hi ha escoles d'arquitectura. Sud-àfrica, Kènia, Ruanda i ja està. Llavors no hi ha arquitectes i els pocs arquitectes que estudien en aquestes universitats normalment es dediquen, sorprenentment, a l'àrea de treball que hi ha, que és perquè a l'Àfrica també hi ha persones riques. Llavors, malgrat hi ha una necessitat i moltíssima feina, tampoc estan donant resposta a tota la necessitat social que hi ha. Doncs bé, bona feina de la que fem és anar a moltes ciutats i dibuixar els planos, dibuixar planos d'aquesta ciutat i fer planejament. Això no costa diners. El que fem sobretot és treballar sempre amb els ajuntaments per reforçar la institució pública i la democràcia, i amb aquests planos el que fem és potenciar que es generin oficines de planejament, que moltes vegades nosaltres comencem però que sempre acaben sent persones locals. El que nosaltres els fem és aportar experiència, i el que és molt important és que en aquests planejaments que fem, a part de fer uns planos, el que fem és traslladar el plano a la realitat i plantem arbres. Plantem arbres en aquells carrers estructurals, perquè si no, aquests planos es donen un calaix i ningú se n'entera de com és. Llavors, organitzar aquestes plantades d'arbres, hem plantat ja més de 1.000 arbres, és algo apassionant. Quan li ensenyes un render a la gent de com serà aquest carrer, a part que et permet que la gent ja no autoconstruirà una casa aquí al mig, perquè ja ho identifica com a carrer, organitzar totes aquestes dinàmiques generen que la gent se senti part de la ciutat, se senti part d'aquest creixement i permeti estructurar millor les ciutats. El que fem sobretot és, jo en tot la meva feina tenim pocs diners i jo sempre dic que és meravellós tenir pocs diners. Ara que hi ha crisi hi ha molta gent que riu, però és que és fantàstic, perquè quan no tens diners t'has de trencar el cap perquè les coses surtin econòmiques, i això és el que fem. Com? Doncs bàsicament treballant amb la gent. Quan vas a fer un projecte de cooperació, gent n'hi ha molta, i el que has de fer bàsicament és motivar-la i organitzar-la. No és fàcil, no és immediat, però hi ha moltes dinàmiques i com organitzar perquè quan la gent vingui tothom tingui treball, però en definitiva això, més enllà d'estalviar uns diners, ens permet que aquesta gent se sent que aquest edifici se l'han guanyat, que l'han fet ser i se l'estimen, la paraula que es diu empoderament. L'altre, i aquí veieu, per exemple, imatges de quan celebrem, a vegades hem celebrat 10 anys, per exemple, que vam començar a construir una universitat a Bolívia, a la Selva, que ja està funcionant amb 5 carreres, i més de 10 escoles. Aquí veieu la Maria José, quan ella era petita i que va ajudar a construir l'escola, doncs ara més gran, i les exposicions que fem són molt senzilles, són uns fils amb uns clips, amb les fotos, i quan la gent es troba s'emporta la foto. I una mica que els projectes són persones, i si aneu algun dia per aquesta zona de Bolívia, el més maco és que la gent no és que van venir uns a fer un projecte, és que ho han construït ells, i això també és molt important, perquè també ajuda a generar autoestima. Aquí veieu la universitat de la primera fase, això fa temps, però un sueño hecho realidad. L'altre aspecte per aconseguir reduir els costos, sobretot, és treballar amb materials locals. Treballem amb terra, amb fusta, materials en els quals a l'Escola d'Arquitectura nosaltres no ens van explicar gairebé res, ho hem hagut d'aprendre sobretot amb altres universitats de Llatinoamèrica, que ens han donat beques.
treballant amb la gent en llocs on encara aquesta tradició està viva, i això ens permet reduir els costos en més d'un 50%. Qualsevol escola, qualsevol equipament que faci una empresa constructora d'allà, nosaltres sempre som el 50%, amb el qual queda més que justificat, si es vol, nosaltres treballem voluntàriament perquè són projectes formatius, però queda més que justificat que un arquitecte cobri un sou, perquè només la gestió de construir materials locals i la gestió de construir amb la gent, o sigui, la reducció de pressupost és brutal. Us posaré un altre petit exemple, perquè el que fem també és observar molt. Aquí us posaré un detall molt divertit, mirant com els nens a l'Àfrica es fan les joguines amb aquestes canyes, doncs nosaltres hem fet un projecte de millora dels habitatges. Els habitatges es construeixen amb xapa, nosaltres intentem evitar-ho, fem teula, però no hi ha manera, és un material molt lleuger, molt ràpid de col·locar, però sabem que sota una xapa no es pot viure. Llavors, la nostra obsessió és generar fals sostres. I aquí veieu una peça prefabricada, que està fent la Elsa, i aquí veieu la peça com s'està col·locant i que genera un fals sostre molt maco, està mig col·locat, veieu mitja perfecta, i això no costa 0 euros, o sigui, no costa res, no hi ha cargols, o sigui, els claus són un tros de canya, vull dir, tot és copiat d'aquella joguina que fan els nens, vull dir que al final també és anar amb els ulls ben oberts i a partir d'aquí introduir millores. La Juliet està molt contenta perquè a casa seva ja no fa tanta calor, però sobretot quan plou pot parlar. Aquí veieu una mica alguns equipaments. Llavors, tota aquesta experiència de recerca, de treballar amb aquests materials, ens ha permès treballar amb uns materials com la sostenibilitat i que d'alguna manera hem treballat amb moltes estructures de fusta de 7 metres i tot. Quan ens van encarregar una estructura de 15 metres en aquesta masia, doncs va ser com una evolució, vull dir que al final tot és útil, vull dir, més enllà de tot el que es faci, encara que puguis dir, no sé, potser no em dedicaré tota la vida a cooperació, tot i que tenim estudiants que ja estan treballant a un Hàbitat, Nacions Unides, i us puc assegurar que són bons sous. També la feina és complexa, però vull dir que aquí veieu una estructura que més enllà de que és bonica és que costava una quarta part que una estructura convencional de fer una encavallada del que seria un sistema tradicional. Aquí veieu, per exemple, una casa feta amb terra, aquí, amb Martorelles. Llavors, aquestes construccions que nosaltres utilitzem els mateixos materials aquí és un tema de coherència, perquè quan anem a fer cooperació molts cops aquests materials estan associats a pobresa. I clar, som pobres, no tenim diners, hem de fer-ho així. Però en realitat no és cert, aquests materials funcionen molt bé, tenim bona tradició, les nostres masies estan construïdes amb tàpia i quan fa calor s'entra i no tenen aire condicionat i s'està bé. I amb el calentament que tenim, jo crec que ens anirà bé també començar a recuperar aquestes tècniques que no siguin tan dependents de la maquinària i d'aires acondicionats. Però el que us vull destacar és que aquests projectes els utilitzem, veieu el Besaga, que és el coordinador dels projectes que fem a Camerun, doncs quan a vegades aconseguim gent dels països on estem treballant que venen aquí a Catalunya, els portem en aquests projectes perquè vegin que aquests materials també els utilitzem aquí. Llavors, d'alguna manera, tot el que fem, sigui on sigui, té una mateixa filosofia. A nivell d'accessibilitat, que jo crec que és un altre tema que aquí hi ha moltíssima feina, però moltíssima, però també molta formació que crec que els arquitectes hem de fer i sobretot escoltant a les persones amb discapacitat. A l'assignatura el que fem sobretot és el curs és que tots els arquitectes, tots els que passen per l'assignatura s'asseuen amb una cadira de rodes, és una experiència que val la pena tenir-la i el que fem és que en aquesta imatge que veieu aquí hi ha persones, o sigui, contactem amb les pròpies entitats de discapacitats per d'alguna manera passejar amb ells, compartir les seves experiències, perquè el que sí que és cert és que complir la normativa no és suficient. No es compleix res, la normativa, però és que encara que la compleixis no arribem. O sigui, hem de ser capaços d'anar molt més enllà. I aquí hi ha moltíssima feina, perquè tots serem discapacitats, perquè tots ens farem grans, tots acabarem tenint problemes de mobilitat, de sordesa, de visió, amb la qual cosa aquí hi ha molta feina i la gent vol seguir vivint a casa seva. I hem de fer esforços, jo crec, com a arquitectes, a fer aquelles adaptacions funcionals que permetin que la gent pugui seguir vivint a casa seva, però que sigui accessible, que a vegades és només escoltar-los, formar-se i d'alguna manera especialitzar-se en aquest àmbit. Aquí, per exemple, veieu amb les botigues, un exercici que fem és que el treball de curs de l'assignatura és que els estudiants fan propostes de millora de les barreres arquitectòniques dels accessos dels comerços.
i li regalem a la botiga. Jo sempre els dic que quan li donen la fitxa que li donen una targeteta també, potser pot ser el seu primer projecte, no? Però realment us sorprendreu, fixeu-vos quan aneu pel carrer. Tenim una normativa d'accessibilitat i no hi ha botiga que no tingui grau, fins i tot les supermarques de roba que inauguren les botigues fa 2 dies i no compleixen. Aquí realment hi ha molta feina a fer i bueno, jo treballo per una entitat que es diu Prodis a Terrassa i fem adaptacions d'habitatges per adaptar-los perquè visquin i el meu esforç també és sobretot tenir-los molt en compte en la fase de projecte i preguntar-los com una mica incorporar totes les seves necessitats i tot el seu dia perquè encara que ens reunim amb els tècnics, amb els directius, al final els usuaris ells també tenen molt a dir. A nivell de participació, doncs el Carles col·laborarà una mica amb aquest curs que crec que encara està obert a la matriculació d'eines de participació. És un curs molt curtet, però molt pràctic. Intentarem donar moltes eines per tothom que es vulgui incidir en aquest àmbit. Aquí és un projecte de Caladona que porto 10 anys treballant i que crec que la participació no només és el procés de disseny, el procés d'informació perquè la gent entengui i pugui ser més coherent o més madura a l'hora de prendre les decisions, sinó també és com incorporar aquesta participació a l'obra. Veieu abans una cadena humana feta a Bolívia, ara la veieu aquí. Fer una cadena humana és la feina més senzilla de treballar en equip, i és allò que et permet entendre que si entre tots ens ho posem en fila és molt més ràpid, ens cansem menys. Bé, doncs petites coses com recuperar els mosaics que hi havia antics a l'edifici, el fet de recuperar-los, netejar-los i col·locar-los són petits moments en els de l'obra que hem participat i que fa que aquest paviment, aquella dona se l'estimi. Vull dir, no és que estiguem tot el dia, però puntualment són dies puntuals en els quals es participa, és una festa, cantem, coses que a l'obra ara es canta menys que abans, pel que diuen, i crec que això és una manera que la gent se senti part, que no se senti que és tot un disseny que ve de fora, entra en un edifici i llavors tots són queixes, res no funciona, no s'adapta bé. Llavors és molt important tot aquest procés de, més que participació, jo li diria acompanyament, intentar introduir tota la creativitat de les persones en la pròpia arquitectura. I per acabar, una altra línia que treballem és la difusió, perquè com a professors hem de publicar, perquè si no no podem seguir, però nosaltres ens esforcem molt a publicar en revistes que després siguin d'accés gratuït perquè puguem compartir més fàcilment tota la recerca que fem. Ecohabitar, ITIM, és una revista especialitzada en fusta, Informes de la Construcció, és una revista científica que és d'accés gratuït i si poseu aquí i poseu el nostre nom, hi ha articles de terra, de fusta, una mica compartir i això també és important, fer un esforç en compartir aquestes experiències. I des de fa 4 anys hem estat treballant, nosaltres tenim el despatx a Bellvitge i aquest any és el 50 aniversari, al juny vam fer una exposició que es va fer aquí al col·legi, bàsicament perquè el Xavier Busquets quan estava construint aquesta seu del col·legi estava dibuixant el barri de Bellvitge i hem estat fent una feina sobretot de dignificar i posar en valor un barri que des de fora té un imaginari una mica difós, per dir-ho d'una manera, però que realment la gent s'estima moltíssim al barri perquè l'ha lluitat, perquè ha millorat moltíssim respecte a com era. Aquesta exposició ha estat també a les festes del barri, ha hagut una carpa, tot molt senzill, sense un duro, com sempre, però realment no només ha estat analitzar la història del barri, sinó plantejar els reptes de futur. I una de les coses més sorprenents és que hi ha un problema d'accessibilitat en aquest barri i els veïns mai s'haurien imaginat que tenia solució. El fet d'haver fet 2 o 3 maquetes amb 2 o 3 propostes ha estat increïble, moltíssima gent que se'ns posava a plorar, dient, ostres, això té solució. I crec que això no ha estat un encàrrec, són coses que ens hem buscat, però que a la vegada sempre t'obren portes i escriure la història dels barris jo crec que és important sobretot, i aquí us presento aquell llibre que acabem de presentar, de fet ja s'ha esgotat, vam fer 1.000 llibres i ja s'han venut tots. També és veritat que hem fet una autoedició, com sempre, tot autoconstruït per poder fer un llibre més econòmic, hem anat directes a impremta, amb la qual s'ha pogut vendre a 10 euros a les festes i ara a les botigues es ven una miqueta més car, però jo crec que el més maco d'aquest llibre és que hem fet moltíssimes entrevistes, hem treballat molt de la mà amb l'associació de veïns i hem aconseguit que aquest llibre la gent se'l senti com la història del barri, no només la història dels arquitectes que han fet els projectes, sinó la història del moviment social. I crec que també és important, els moviments socials és la història viva, és la història oral, encara tenim les persones que han estat protagonistes de tota aquesta lluita que ens la poden explicar i que crec que val la pena escriure-la també per no perdre-la. I acabo amb aquesta imatge, que és una foto
d'una plantada d'arbres col·lectiva, acabo igual com començava, però feta a Bellvitge als anys 70, i una mica per dir que als anys 70 al Col·legi d'Arquitectes realment hi havia una oficina que es deia l'OIU, Oficina d'Informació d'Urbanisme, que realment estava molt a prop dels moviments veïnals. La gent als barris se'n recorda moltíssim i jo crec que l'Escola CERT, a través d'aquests cursos i tota aquesta tasca que està fent i aquest conveni que ha signat amb la Federació d'Associacions de Veïns, d'alguna manera està recuperant aquest llaç que ens havia allunyat una mica i que tanta falta fa recuperar. Gràcies.